Llegim o què? I continuem amb el programa Llegim o què, obrint la secció sobre àlbums il·lustrats. I per això tinc al meu costat la Montse Torrents. Bona tarda, Montse, com estàs? Bona tarda, Pilar. Molt bé, molt bé. Ja aquí al peu de les vacances i del bon temps. És veritat. Que en tenim ganes. Doncs crec que avui ens portes un àlbum il·lustrat també d'aquesta col·lecció que tens, que t'apassionen. I quin àlbum ens dius avui? Doncs avui porto un àlbum que m'encanta. Directament t'ho dic. Ja ho intuïa, Sí, de fet, com tots, els que hem anat parlant aquests dies. I jo crec que a vosaltres també us agradarà, perquè és un àlbum que en la seva senzillesa amaga moltes coses i detalls bonics i molt ben pensats per part dels seus autors. Es tracta de l'àlbum Mi Laberinto, escrit per Pablo Guerrero i il·lustrat per Emilio Urberuaga, i és un àlbum publicat per l'editorial Coquinos l'any 2003, ja fa uns anyets. Però és d'aquells àlbums que val la pena recuperar i tenir presents. Mi Laberinto ens presenta un nen d'uns 5 o 6 anys que juga sol a casa. Saps aquell joc, Pilar, que tots d'alguna vegada de petits hem jugat d'imaginar què podem ser, que jo seré un pintor, jo seré un metge, jo seré presentadora de ràdio, cadascú. Que sempre imaginem persones grans. Sí, i és un joc que faríem bé, faig parèntesi aquí meu, judici meu, d'escoltar els nens, perquè quan això ho diuen encara que no estan ni amb els límits dels condicionants familiars ni econòmics, doncs ens parla molt d'ells i de la seva essència i dels seus gustos. I, bueno, doncs anem pel tema. Doncs aquest nen juga aquest joc. S'imagina fent diferents oficis, un taxista, un pianista, un cuiner, un escriptor. I, de fet, un àlbum, diguem que amb aquesta trama d'imaginació i unes bones il·lustracions que l'acompanyen, ja seria un bon àlbum en si mateix. Però aquí es va una mica més enllà, perquè no en va, hi ha 2 grans talents, tant darrere del text com darrere de les il·lustracions. I és que aquest nen, cada cop que s'imagina sent un ofici, una cosa diferent, ho fa pensant en algú. Algú a qui estima i per qui vol ser estimat. Ell ens diu: «Cuando soy un taxista, te llevo en mi taxi al mar. Cuando soy pianista, canto al ritmo de tu corazón. Cuando soy un pintor, pinto tu cielo de almendros. Cuando soy un ladrón, robo todas tus penas». Així que a cada rol que s'imagina el nen té un regal o té present algú amb qui té un vincle, digues-li mare, digues-li pare, digues-li amic, qui sigui, però que ens parla d'aquest vincle afectiu fort que és tan important de sentir-lo a la infància, i és aquest algú a qui vols agradar, que et dona confiança i la tranquil·litat de poder jugar sol, però d'alguna manera, a través del poder de la imaginació i de l'emoció, compartir aquest joc amb ell. És per això que dic que aquest text va una mica més enllà, perquè surt del jo, de l'egocentrisme que seria el dir, doncs, quan sóc un paleta et construeixo un palau, a afegir aquest pronom personal. Quan sóc un paleta et construeixo un palau, et tinc en compte. Així que sí que veiem el nen com a tot personatge humà, sempre dins del conte, l'únic, però a cada pensament sí que hi ha present algú que no surt mai, però que està present al llarg de tota la història. Doncs al llarg de tot aquest conte el nen va jugant amb aquest joc d'imaginar i oferir quan soc pintor, quan soc cuiner, quan soc pilot. I el millor regal de tot aquest joc el deixa pel final, quan el nen ens diu: «I quan només sóc un nen, és a dir, quan sóc jo mateix, et regalo les claus del meu laberint». És a dir, quan no sóc cap personatge, t'obro el meu cor, t'obro el meu cap, perquè em puguis conèixer
entendre i estimar si tu vols. I quan diu això, el nen desapareix. Desapareix i perquè queda... Perquè a totes les altres il·lustracions està present el nen. Està present ell. I el gat. Sí, bueno, ara en parlarem d'això. I el gat. Sí, i el gat. Doncs no em diguis que no és un plantejament preciós. Molt bonic, molt bonic. M'encanta la quantitat, diverses coses, Sí. La quantitat de detalls que té. Sí, és que fixem-nos en una cosa més. Hem dit que el nen jugava a casa, però què hi veus en aquestes pàgines, Pilar? Una casa? A veure, deixa'm mirar. Una casa, pot ser una habitació, pot ser el passadís de casa seva... M'ho puc imaginar, tot això m'ho estic imaginant. Aquí està a la cuina, aquí quan diu quan sóc un cuiner, veig que està a la cuina, quan sóc un pintor pinto el cel d'ametllers, doncs sembla que està pintant la paret d'una casa, no? Fixa't que sí que manté sempre, diguem, el terra de la casa, alguna porta, el sòcol mateix, però... Sí, això és com la presa de terra, no?, d'aquesta casa, però aquestes parets s'acaben transformant en mar de balenes, en cels d'ametllers, apareix un piano enorme del no-res al mig de l'habitació o un núvol enorme a la cuina. Jo trobo que de la mateixa manera que el text d'en Pablo Guerrero és molt poètic i té metàfores precioses, la il·lustració també té molta poesia, en aquest cas, i molt simbolisme. I s'acompanyen molt bé text i imatge, cosa que a mi ja saps que m'agrada molt, i en aquest cas té més mèrit perquè són dos autors diferents, que quan és un que ho fa tot, doncs tot ja lliga més fàcilment, però aquí té força mèrit. Hi ha molt poc text. Sí, perquè és un text molt poètic i molt breu. Sí, les paraules molt cuidades per això. I hi ha un altre detall encara de la il·lustració, que tu has notat alguna cosa i que m'agradaria que ens hi fixéssim. Hem dit que el nen jugava sol, però no és del tot cert, perquè hi ha una sèrie de personatges que el van acompanyant al llarg de tot aquest relat. Me'n sabries dir... Me'n sabries trobar algun? El gat és el primer que veig. El gat és el que més es veu. El gat és el primer que veig. Després hi ha com una mena de joguina, no sé si és un carretó... Una sargantana amb rodes, podríem dir, per exemple, sí. I la Marieta. Molt bé. És que la Marieta, mira, l'he vista a la coberta del llibre, a la portada. És que tots els que l'acompanyaran a cada pàgina ja apareixen a la portada. Molt bé. La Marieta, el gat, el llangardaix i el grill. Sí. Mira, jo pensava que era una formiga. El que veus, per exemple, a la portada no l'havia vist, però dins sí que l'havia vist. Sí, doncs això, el gat, la Marieta, la sargantana, van acompanyant sempre el nen des de la portada del llibre i amb això l'autor, l'il·lustrador, construeix un joc dintre del joc mateix i ens convida també a nosaltres a anar buscant aquests personatges. És una forma de tornar enrere i tornar a anar mirant les pàgines del llibre per veure més coses de les que has vist. També una altra de les coses que m'agrada és que tot el que el nen diu que pot ser, no? Pilot, taxista, cuiner, paleta... N'hi ha un que diu rodamons. Sí, clar, aquí no hi ha prejudicis. Encara no hem entrat dins de tot aquest joc de valors. Sí. I a més és molt bonic. A veure si el trobo ara, aquesta pàgina. Diu... Sí que va amb el farcellet. M'esperaràs a cada cantonada o... És que el text és molt evocador. Cuando soy vagabundo, me esperas en todas las ciudades. Sí. Doncs, mira, de fet l'Emilio Urberuaga, l'il·lustrador, podem dir gairebé que podria ser el nen del conte. Perquè ell va començar treballant en un banc, d'aquí va passar a ser estampador, gravador, impressor, pintor, i ja als anys 80 va fer el salt als àlbums il·lustrats. A Espanya és conegut sobretot pel gran públic perquè és il·lustrador dels llibres de l'Elvira Lindo i és el creador del personatge de Manolito Gafotas. Ostres, fixa't. Però és un il·lustrador de fama internacional, amb obres traduïdes a molts idiomes
que ha rebut molts premis i és l'únic autor espanyol que té obra exposada al Museu d'Art Chihiro de Tòquio. D'acord? És, per tant, molt bon material el que tenim a les mans. Per part de l'autor no ens quedem enrere. En Pablo Guerrero és un cantautor i poeta extremeny, nascut a Esparragosa de l'Ares, però que es va afincar a Madrid als anys 70 i que potser molts dels nostres oients poden conèixer perquè va tenir temes que es van fer molt populars en l'àmbit de la cançó protesta, com a Cántaros, Tiene que llover a Cántaros, o a Tapar la calle. I que posteriorment ha tingut un llarg recorregut musical, amb incursions en diferents estils, però sempre un estil molt depurat i poètic, els seus textos i les músiques també. I ha col·laborat amb músics molt reconeguts a l'estat com Javier Paxariño, Luis Delgado o el músic i productor Suso Saiz. L'any 2002, en Pablo Guerrero va guanyar un Goya a la millor cançó pel tema de la pel·lícula El bosque animado, que el va interpretar la Luz Casal en aquella ocasió. I, paral·lelament a la seva obra com a músic, ha escrit diversos llibres de poesia. D'àlbum infantil només aquest. Ell ha publicat durant els darrers anys àlbums molt bonics de poesia amb títols tan suggerents com Tiempo que espera, La rosa azul acabada o Viaje para ser comienzo, de Maya Editors. Estem parlant d'un gran poeta i músic que aquest any justament va anunciar que es retirava dels escenaris. Ja té uns 76 anys, si no m'equivoco, i es va despedir a Barcelona, es va acomiadar a la Sala Luz de Gas aquest passat mes de març. Que hi vas anar? Sí. Va ser molt entranyable per tots els que l'hem anat seguint durant tots aquests anys. Molt bé. I bé, doncs això, aquí tenim un text tant pel que fa, un àlbum, tant pel que fa al text com a les il·lustracions d'alta sensibilitat poètica, i del que guardem una sorpresa final. Ui. I és que, en aquest cas, aquesta lletra va ser cançó abans de ser conte. Vale. I per això ens has portat aquest CD. Exacte. Molt bé. Mira, l'ensenyem, no sé per quina càmera, perquè aprofitem per dir als nostres oients que estem gravant en vídeo aquesta secció avui, perquè és molt més ric si ho podeu veure en vídeo, si podeu anar a YouTube i ens veu, a part de veure'ns les cares, doncs veure també les il·lustracions del vídeo i el CD que ens ha portat la Montse. És una cançó que es diu Laberinto, dins de l'àlbum A les ales, que es va publicar el 2002, és a dir, que ara fa 20 anyets ben bons. La cançó número 6, prenem nota. La posarem. D'acord, doncs us agradarà. Molt bé. Doncs... O sigui, perdona, primer va fer la lletra i després es va fer l'àlbum. Primer va ser la cançó i de la cançó va sortir l'àlbum. Sí, es va adaptar perquè la cançó és més llarga. Aquí l'àlbum està escurçat i més depurat, però sí, primer va ser cançó i de fet es nota quan ho llegeixes la musicalitat que té. Sí. Doncs amb aquest àlbum m'acomiado la secció per aquesta temporada. Continuaràs, no? Si tu vols. I tant. No ens ho havíem parlat encara, però bueno. Ha vingut així. Però jo, imprescindible. Home, jo encara sí que tinc una maleta encara ben plena de contes per explicar i per compartir. I, de fet, et vull agrair, Pilar, moltíssim el fet de que m'hagis deixat poder compartir tot això, aquesta passió, amb tu i amb tots els oients. I el Jim per filmar-ho i muntar-ho tot també i deixar-ho també presentat. I el Dani, que ens està gravant. Aquí el Dani, figura imprescindible. Agraïments a tots, és veritat. És que sense la participació de tots, això no podria arribar als nostres oients. I tant que sí. Doncs jo, si m'hi vols, la temporada que ve que em tindràs. I tant que sí. Ara, doncs, el Llegim OK continuarà fins a final de juny, potser primera setmana de juliol. Estic mirant el Dani, el tècnic de so, diu que vale, que d'acord, el que jo vulgui, i continuarem. I a finals de setembre,
Sant Tornem-hi, mitjans de setembre, finals de setembre, Sant Tornem-hi, i en prepararem un. Sí, ja n'hi ha de preparats i tot, ja. Ja el tens, Sí. Ja el tens. Molt bé, fantàstic. Gràcies. Molt bé, Tela, gràcies a tu. Moltes gràcies. Vinga. Bon estiu. Igualment. Llegim o què?